La tercera torsió és un títol molt performatiu i molt d'una acció, que és de torçar. No? Aleshores, és com si agaféssim la línia del temps i li féssim una torsió així. Aleshores, què en surt, no? Què podem exprimir-ne d'aquesta línia del temps és el que m'interessa. I és la tercera torsió perquè són aquests viatges d'anada i tornada, el que creiem que era una imaginació del futur que hi va haver en un moment, el futur que nosaltres projectem i el present que està afectat per les dues coses. Aquests projectes utòpics que m'interessen són aquells que no es van arribar a fer, es van cancel·lar o es van fer parcialment o es van modificar, i m'interessa treballar amb aquests projectes perquè indiquen una idea de futur que s'imaginaven al moment en què es van concebre. Per què repensar-los avui? Doncs perquè potser ens poden donar una idea d'una possibilitat de futur, que potser no va ser, però que ens permet pensar què podria haver estat o què podria ser, no des de la nostàlgia, sinó des d'obrir possibilitats en el present. En The Terminal Beach, la pel·lícula que està darrere meu, veiem com l'arquitectura es transforma en un estat mental, que és una inspiració que jo prenc de l'escriptor James Graham Ballard, no? Aquesta idea de la psicologia i del món interior, el paisatge interior dels personatges. Per què això es transforma en una qüestió de com mirem i per què mirem i des d'on mirem? Què pot fer aquesta operació? Doncs fer-nos prendre consciència. Sempre parlem des d'un lloc, des d'un context, des d'un privilegi, des d'una política, una ideologia, des d'una manera com hem après a pensar el món. I potser l'estem projectant sense adonar-nos-en. La peça de la vidriera fa referència a la Capella de la Misericòrdia, que està a l'altra banda del carrer. Jo quan vaig venir aquí a explorar la sala i a veure com seria aquesta exposició, em va cridar l'atenció que alguns dels motius geomètrics que formen part de l'arquitectura d'aquesta capella coincidien d'una manera estranya, d'una manera molt resumida, amb l'arquitectura de Bofill que es veu en la pel·lícula. Em va interessar traslladar-los per una qüestió formal, però també per una qüestió situada. És a dir, de la mateixa manera que la pel·lícula parla sobre com mirem i de la nostra mirada, més de què és objectivament el que veiem, també el museu té la responsabilitat de fer una presa de consciència d'on es troba. La història recent de la Misericòrdia, amb la transformació d'aquest edifici amb el cap del Raval, també posa en evidència les diferents opinions i disputes que es poden tenir sobre què ha de ser aquest barri, i el museu ha estat involucrat també en aquest tipus de discussions. I vaig pensar que era interessant també portar aquesta idea de tota l'exposició en el present més situat possible, que és literalment a l'altra banda del carrer. Per què reentren els arxius en la meva pràctica? Reentren com amb aquesta torsió de la que parla el títol, perquè s'atravessen per un cos. És a dir, jo no m'hi aproximo com una historiadora o com una periodista, sinó que m'hi aproximo com un artista i deixo que aquests arxius m'atravessin o atravessin a l'espectador i s'afectin en el present. És a dir, no és una mirada objectiva, ni nostàlgica, ni de recuperació del passat, sinó de com des del present mirem aquest tipus de coses.